El periodisme és una professió tan liberal que permet a qualsevol periodista, davant dels mateixos fets, explicar-ho de maneres diferents. Ja està. I no ho sé ara, perquè fa temps que no hi assisteixo, però hi va haver una època, fa molts anys, que s'explicava sobre a les facultats, s'explicava com a exemple que de què és, de la diferència i de la finalitat de la comunicació i totes aquestes coses, que dues persones juntes, dues persones amigues o dues persones van juntes al futbol, seuen una al costat de l'altra, veuen el mateix partit, veuen la mateixa jugada polèmica, insulten simultàniament a l'àrbitre, estan d'acord absolutament en tot. Cadascú després se separa, se'n va a casa seva i allò que han viscut idènticament igual i que han compartit com a criteri ho expliquen de dues maneres diferents. Doncs això és el que passarà sortint d'aquí quan expliqueu allà on aneu què us hem dit. Que ho explicareu a la vostra manera i no teniu per què coincidir els uns amb els altres. I aquí entren molts elements, no només de percepció, de voluntat, de capacitat de retenció, sinó també de prejudicis en alguns casos, lògicament. Volies dir alguna cosa? Sí. Vull fer referència a la teva intervenció. I deia la senyora Pané que sentint-nos està preocupada perquè no sap com ens en sortirem o com se'n sortirà en la responsabilitat que ella té assignada. Hi ha una cosa que ha vingut per quedar-se, que és el soroll en grau màxim. I en això hi haurem de conviure, hem d'aprendre a viure amb el soroll. El Josep deia abans que el periodisme està, en certa manera, segrestat per la tecnologia, és un altre camp en el que una eina ha substituït en alguns casos el fi. I els hi vull posar diversos exemples. Tenim un problema de rapidesa en la gestió de la informació. Que la informació circuli ràpid està bé, és beneficiós, segurament té més avantatges que inconvenients, però presenta també entrebancs. Fa 10 anys el govern de la Generalitat es reunia els dimarts i compareixia en roda de premsa per explicar els acords de govern el dijous. Fa un any el govern es reunia dimarts al matí i compareixia en roda de premsa per la tarda. A data d'avui el govern es reuneix, acaba les reunions del Consell de Govern a la 1 i a la 1:20, normalment amb una mica de retard, sobre la 1:30, el govern està donant compte dels acords. Per tant, la propera ja és una càmera al Consell de Govern i retransmetre'ls en directe. Però vaig més enllà. Fa uns anys, mentre el portaveu del govern explicava una informació, els periodistes escoltaven. Posaven en relació allò que escoltaven de boca d'un portaveu del govern en allò que ells sabien. Quan acabaven, a la millor feien unes trucades per contrastar les informacions i acabaven donant una informació elaborada per mans professionals, perquè jo sí que defenso que el periodisme és una professió i que la tecnologia faci possible que tothom pugui dir coses no vol dir que tothom tingui coses a dir. Avui això ha canviat, els periodistes estan escoltant el portaveu i automàticament, sense passar pel tamís de les regles de la professió periodística, allò va en línia, però de la mateixa manera que ho fan amb el portaveu ho fan en qualsevol altra font informativa. Fixin-se vostès que en aquest país fa uns quants anys hi havia una ràdio que feia tertúlies, en feia poquetes. Avui hi ha tertúlies informatives a tots els mitjans, al matí, al migdia, a la tarda i al vespre. I per tant sobre els temes s'hi entra, s'hi entra, s'hi entra, s'hi entra. Fa uns anys no hi havia canals 24 hores. Ara tenim canals informatius 24 hores de ràdio i televisió. Fa uns quants anys no hi havia mitjans digitals que es retroalimenten o que han d'alimentar informativament els websites 24 hores al dia. Ara hi ha centenars de mitjans de comunicació. Per tant, hi ha poc temps per pair
i el soroll ha vingut per quedar-se. I davant del soroll el que toca és, normalment com en tota la vida, una mica de paciència, i el que ens tocarà aprendre a tots és a discriminar amb una mica més d'encert el gra de la palla. Voldria fer només un comentari, ja sé que anem molt malament de temps, però també per tancar això, venint d'una empresa que és, les empreses amb marques molt conegudes som el blanc perfecte per moltes campanyes d'algunes institucions, o inclús d'alguns grups d'interès. Jo crec que amb aquest soroll que ha arribat per quedar-s'hi i amb aquesta grandíssima confusió de missatges i de credibilitats, jo crec que les empreses i les institucions només tenen un camí que és fer bé les coses i la transparència. I si no ho fem bé, rectificar i demanar disculpes. És l'únic camí, perquè la credibilitat, és a dir, al final, després de tot aquest soroll, l'única institució que gestionarà bé la seva reputació sigui la que sigui capaç de gestionar bé la seva credibilitat.